la meva mare se n'anava al Raval, desapareixia durant el dia, tenia ja 60 i tants anys, no ens deia què feia allà i fins que va faltar no vam saber què anava a fer-hi. Quan ja no hi era vam saber que anava al Joan Salvador Gavina, un casal d'infants per nens de famílies desestructurades que hi ha al Raval de Barcelona. Els casals recullen els nanos que necessiten educació, que necessiten acompanyament, de famílies que no es poden permetre ajudar els seus propis fills. Gramona des d'aleshores treballa per ajudar en aquests casals i concretament el casal d'infants Joan Salvador Gavina és un dels més estimats per la casa. Nosaltres tots els anys intentem, de la manera més humil i anònima possible, ajudar aquests nanos i us convidem a conèixer aquesta problemàtica a la que no li podem girar la cara, que la tenim al costat de casa nostra i que és tan senzill com regalar una mica del nostre temps, una mica de la nostra fortuna, la que ens dona la vida cada dia. Bé, doncs et proposem que ens ajudis a difondre aquest vídeo i d'aquesta manera ens ajudis a que aquests nois tinguin tot el que es mereixen, tot el que necessiten, aquesta educació i aquesta possibilitat de futur. T'ho agrairem molt, t'ho agrairan ells, sobretot, que passis un molt bon Nadal. Thank you.